Bon dia, nens i nenes. Mireu, ara passarem els bits dels traços. Preparats? Som-hi. Dret, adormit, assegut, finestra, cèrcol, iglú, arc, inclinat, creuat, tipi, ona, cerc, patim, patam, patum, homes i dones del cap dret. Patim, patam, patum, no trepitgeu amb patufet. Anem a passar els bits dels noms. A veure si veieu el vostre. Foix, Laia, Juguen, Pol, Pau, Biel, Gala, Emma, Júlia, Amir, Hugo, Nurdin, Martí, Aymar, Àngels. Jo moc un dit, tiqui-tic, tiqui-tic, jo moc un dit, tiqui-tic. I ara passarem els bits de l'abecedari. A veure si veieu la vostra capitana, la primera lletra del nom. A, T, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, ella, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V baixa, V doble, X, Y, Z. L'heu vist, la vostra capitana?